Hola, avui estic amb vosaltres per recomanar-vos un llibre que parla de Cambrils. És un llibre que ja es va presentar a l'Ajuntament durant la Festa Major del setembre, però que m'ha semblat particularment interessant. Es tracta de Cambrils festiu, editat per l'editorial Arola. Llavors, per què és interessant aquest llibre? Doncs és interessant perquè ens parla de les nostres arrels, ens parla de les nostres festes, del seu origen i em porta també una introducció molt interessant sobre quin és el sentit de la festa i la importància que té per a tots nosaltres com a ciutadans, perquè la festa és el que ens fa disfrutar conjuntament, però també ens serveix com una eina d'integració i de comunicació amb els veïns. Alhora tots estem gaudint d'una celebració, compartint amb tota la gent que, per exemple, mou els gegants aquell moment d'alegria i de festa, i després també les altres comunitats que ara estan vivint a la nostra ciutat i que no formen part de la nostra cultura, perquè vegin com ens ho passem de bé nosaltres amb les nostres festes i ells s'hi puguen sentir també partíceps. Doncs a veure, a part de l'explicació introductòria que pugui fer a l'origen de la festa i a les festes en particular, tenim unes fotografies molt boniques que són les que ens presenten cada festa i després, al final de tot, del llibre tenim aquesta mena de rosa dels vents que és la que ens parla de les estacions de l'any i de tot el cicle festiu, com s'integra. És un llibre que té una il·lustració molt bonica, és a dir, les fotografies són precioses i espectaculars i llavors és un d'aquells llibres que no fa cap nosa tenir a la tauleta i quan reps algú a casa teva, al moment del cafè, mentre vas a buscar el cafè a la cuina, doncs el pots entretenir o es pot entretenir coneixent altres aspectes de la nostra vila. Vinc a recomanar-vos un llibre infantil. És un llibre que m'ha agradat molt, sobretot per la poesia que l'impregna. És un llibre d'un escriptor que es diu Ramon Trigo. Més que escriptor diria que és un artista perquè les il·lustracions estan molt treballades i a més ell professionalment es dedica no només a la il·lustració de llibres sinó que també es dedica a la pintura i a l'escultura. És un llibre també que va estar premiat al segon concurs internacional d'àlbum infantil il·lustrat pel Cabildo de la Gran Canària i ens explica una història del mar. És un llibre que ens parla de creixement i de com el mar ajuda en aquest creixement. És un nen que viu al costat del mar i li parlen d'un mar fosc, ple de mals presagis, ple de monstres, d'un lloc on s'acaba tot i l'única persona que li dona una imatge diferent d'aquest mar és el faroner. Aquest faroner serà una mica el guia dels navegants, però també el guia d'aquest infant. És un llibre que agradarà, penso que als petits lectors perquè té molta fantasia, però també agradarà als grans per la doble possible lectura que tingui aquest llibre i també per la qualitat de les imatges. I llavors aquest forma part d'una guia que editem cada 2 mesos i que es diu Llibres de Ràdio i llavors allí sempre escanegem la portada i llavors un petit comentari de 3 o 4 línies. El llibre és interessant perquè barreja aquest sentit de creixement amb tots els mites que se'ns han parlat. El llibre fa un recorregut pels mites que poblen el nostre imaginari i també per les novetats científiques que també el poblen. És a dir, primer el món es pensaven que era pla i que hi havia un moment